Avui us presento les nostres glaçoneres. Aquesta glaçonera venia de sèrie amb la nevera. No em pareix interessant perquè, com que està descoberta, agafa sabors i olors i no la utilitzem massa. Tenim aquesta glaçonera que fa glaçons petits, ideal per fer el cafè amb gel, si us agrada el cafè amb gel, amb glaçons petits. Tenim aquesta glaçonera, que són els glaçons que jo utilitzo per fer el que anomeno teràpia de xoc a les verdures. Aquesta altra, que és del mateix estil, per quan se'ns oblida reomplir aquesta, tenim aquesta. I després tenim aquesta glaçonera, que fa uns glaçons allargats fantàstics per la nostra botella de sortir a la feina, d'anar a passar el dia fora, d'anar a la platja i mantenir la nostra aigua fresqueta.